Nova protesta dels treballadors de l'Hospital de Terrassa. Avui s'han concentrat a les portes del centre sanitari. Ho han fet acompanyats de pacients i de familiars. La plantilla ha mostrat així el seu desacord amb la proposta de conveni que els ha fet la direcció. Unes mesures que passen per una reducció de sou o per un increment de la jornada laboral. Tot just després de la protesta, els treballadors han acompanyat els membres del comitè d'empresa a la reunió que havien de mantenir amb la direcció del Consorci Sanitari. Bona nit. Aquesta és una de les imatges més destacades de la jornada. Però aquest dijous també ens ha deixat altres notícies importants. Com sempre, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Els treballadors del Consorci Sanitari s'han concentrat avui a les portes de l'hospital per protestar per la seva situació laboral. La plantilla del centre no accepta les condicions que els proposen des de la direcció. L'Ajuntament col·labora amb la Generalitat en la convocatòria de l'Acredita't. Les persones que tenen l'experiència laboral poden aconseguir un document oficial que certifiqui aquesta experiència. Joan Sunyer es converteix en el nou patrocinador del Club Natació Terrassa fins al 2017. Ja feia temps que el Natació i aquesta empresa col·laboraven. Ara s'ha volgut enfortir encara més aquest lligam. La síndica municipal de Greuges de Terrassa ha fet balanç de l'any 2012. Un any on el nombre de casos va incrementar-se fins a un 30%, sobretot aquells relacionats amb problemàtiques socials, com ara els desnonaments o bé les participacions preferents. La síndica municipal de Greuges de Terrassa ha fet un balanç de l'actuació feta el 2012. La institució local que defensa els drets i les llibertats de la ciutadania ha atès un 30% més de casos que l'any anterior, concretament 228. El total d'actuacions també puja, ho fa un 7%. Són un total de 1.736. El síndic té la potestat de fer recomanacions a l'Ajuntament en aquells casos que creu que no s'ha actuat correctament. El 2012 n'ha fet 32, 16 d'aquestes han estat acceptades. La síndica revela que en les peticions d'ajuda dels ciutadans hi ha hagut un increment important dels que fan referència a situacions de vulnerabilitat social. I ha sigut un any bastant complex per nosaltres, per la nostra oficina, perquè hi ha hagut molts assessoraments de gent que pateix o ha patit problemes com tipus desnonaments, problemes sobretot de demanar informació sobre les participacions preferents, també a mitjans de l'any 2000, o sigui, cap a finals del 2011, hi va haver molta quantitat de gent que se'ls va retirar el pagament de la renda mínima d'inserció. Aquests assessoraments, que no són competència del síndic de Terrassa, són derivats a altres organismes. La síndica també ha mediat per aconseguir ajudes a aquelles persones que, havent donat la seva vivenda en dació en pagament, es veien obligades a pagar l'impost de plusvàlua. Molts ajuntaments, entre ells Terrassa, van decidir que totes les persones que tenien que pagar l'impost de plusvàlua, que és un impost que representa que ve per una normativa superior a les ordenances, l'han d'aplicar. Però llavors què fan? Estudien cas per cas i aquelles persones que no poden pagar aquest impost de plusvàlua, llavors se'ls dona una ajuda i a través d'aquesta ajuda de serveis socials queda l'impost pagat. La síndica ha atès 98 greuges de la seva competència. Segueixen sent gran majoria els referents a multes de trànsit, amb 35, seguit dels de taxes, impostos, intervenció social, normativa urbanística i altres. Amb la presentació d'aquestes dades, la síndica ha aprofitat per estrenar compte a Twitter. Més coses. Salvador Alemany ha passat avui per Terrassa. El president de la companyia Abertis ha participat en una taula rodona organitzada per la Fundació Olof Palme, un acte on Alemany ha parlat als empresaris sobre com afrontar l'actual situació de crisi. El president d'Abertis, Salvador Alemany, ha fet una xerrada davant d'empresaris locals en les que ha donat algunes claus, tal com ha dit, no pas per resistir la crisi, sinó per saber com tornar a començar. La ponència s'ha fet en el transcurs d'una taula rodona organitzada per la Fundació Olof Palme al Teatre Principal. Alemany ha transmès un missatge optimista i ha dit que l'empresari s'ha de centrar gairebé exclusivament en el seu projecte, independentment de les males notícies macroeconòmiques que arriben cada dia. Tota la crisi és asimètrica, no és igual a tots els països del món, ni és igual per tots els sectors, ni és igual per totes les empreses. Aquell que és capaç de llegir la seva pròpia realitat
i pot arribar a identificar el seu propi mercat, no té per què viure tan afligit, diríem, per la crisi. El president d'Abertis considera que per créixer és imprescindible capitalitzar-se per guanyar dimensió, trobar nous mercats i aconseguir més innovació a través de la recerca de nou talent. Alemany també ha recalcat que no es tracta de tornar al 2007. I recuperar-se vol dir tornar a créixer. I tornar a créixer no serà amb una velocitat que ens porti ràpidament al 2007, vull dir, alguns hi arribaran fins i tot molt aviat, potser, però d'altres potser no hi arribaran mai. Tant se val. El que convé és que el projecte tingui capacitat de desenvolupament. A la taula rodona també hi han assistit el tinent d'alcalde de Promoció Econòmica, Amadeu Aguado, i el secretari general de la Fundació Olof Palme, Enric Vivó. I ho veiem al començament de l'informatiu. Nova protesta dels treballadors del Consorci Sanitari de Terrassa. La plantilla s'ha concentrat aquest migdia a les portes de l'Hospital de la Ciutat. Així que han volgut mostrar el seu rebuig a les noves retallades que proposa la direcció del centre. Els treballadors del Consorci Sanitari de Terrassa s'han concentrat aquest dijous al migdia a les portes de l'hospital. La plantilla ha volgut mostrar així el seu malestar per la situació laboral. Actualment els treballadors es regeixen per un conveni caducat des de l'any 2008. Asseguren que en aquests 5 anys no se'ls ha aplicat cap increment de l'IPC i en canvi han vist com havien de fer front a diferents retallades. Segons han explicat els representants del comitè, la direcció els ha fet una proposta del tot inassumible. Els responsables del consorci proposen una reducció de sous del 5%. A més, s'incrementaria el preu d'alguns dels serveis dels que disposen els treballadors, com el tiquet menjador. Es congelaria el plus de vinculació i s'incrementaria la jornada laboral de la plantilla, entre d'altres mesures. Tot un seguit d'ajustos que, segons el comitè d'empresa, fan cara per ara i amb aquestes condicions, arribar a un acord amb la direcció sigui gairebé impossible. Per tot plegat i abans de la reunió prevista per aquest dijous, els treballadors han convocat una concentració per fer sentir el seu desacord amb les mesures que es volen aplicar des de la direcció. Cal recordar que la plantilla de l'Hospital de Terrassa no va acceptar la proposta mediadora del conveni. En una votació en referèndum el passat mes de juny, els treballadors van rebutjar el document elaborat per l'autoritat laboral en qualitat de mediador. Una proposta que consolidava el 5% de reducció de sou pels propers 2 anys sense poder-ho reclamar judicialment. A més, es vinculava la paga d'objectius a l'equilibri pressupostari de l'empresa i es congelaven alguns complements. Ara el període de consultes i negociacions entre treballadors i direcció s'acabarà entre els dies 25 i 26 d'aquest mes de juliol. Doncs on sí sembla que s'ha arribat a un principi d'entesa és a Mútua de Terrassa. Direcció i comitè d'empresa han tancat un preacord aquest mateix dijous. Un document que els representants dels treballadors han qualificat de mal menor. Els treballadors de Mútua de Terrassa han tancat un preacord amb la direcció de l'empresa. Així es desprèn de la reunió que les dues parts han mantingut aquest dijous. De fet, el termini de negociacions expirava avui mateix. Des del comitè d'empresa qualifiquen l'acord de mal menor. La direcció de Mútua preveia fer un ajust econòmic que superava els 13 milions d'euros. Amb aquest principi d'acord, la retallada es quedaria en 10 milions. Si accepten, els treballadors veuran ampliada la seva jornada laboral en 30 hores, el que representaria 4 dies més de feina a l'any. Un fet que, segons els responsables del comitè, implicarà l'eliminació d'alguns contractes eventuals. D'altra banda, la proposta d'acord també inclou una retallada salarial del 6,3%, entre altres mesures. En canvi, els treballadors mantindrien els 5 dies que els correspon del segon període de vacances. Ara els punts de l'acord s'explicaran als treballadors en l'assemblea als diferents centres de Mútua Terrassa. Serà el proper dilluns. El següent pas seria una votació entre la plantilla per donar el vistiplau a l'acord. Si fos així, a partir de dijous de la setmana vinent, es començaria a redactar el nou conveni entre els treballadors i la direcció de Mútua de Terrassa. Un acord que estaria vigent fins al 31 de desembre de 2013. Malgrat això, i degut al període d'ultraactivitat, el nou conveni podria allargar la seva vigència fins l'any 2015. Canviem ara de tema. L'Ajuntament de Terrassa reforçarà el personal de serveis socials al territori. La intenció és donar resposta a les necessitats que pateixen moltes famílies. L'objectiu principal és que la ciutat, a curt termini, disposi de 8 centres d'atenció a la ciutadania.
En els últims mesos s'ha fet una diagnosi de l'àrea de serveis socials. Tot el personal ha fet demandes i propostes per millorar i s'ha intentat oferir solucions. També s'ha redactat un nou manual de procediments elaborat entre l'Ajuntament i la Diputació de Barcelona i ara es busquen recursos humans per aplicar-ho. Es tracta d'intentar ampliar la prova pilot del Pla d'Actuació Local en matèria de serveis socials, PLAS, que s'ha fet al districte 5 a la resta de la ciutat. L'experiència té molt bona acceptació per part de professionals, tècnics i polítics. Ens ha permès fer un pas que amb les circumstàncies socials actuals és difícil cap a actuacions de tipus més comunitari, actuacions més d'empoderament, més de realització d'accions grupals en usuaris, més de suport psicosocial, i per tant anar una mica més enllà de lo que sempre és una certa tentació forçada en context tan d'usos com l'actual, que és anar a cobrir primer el més bàsic de lo bàsic i per tant quedar-te amb un cert assistencialisme. Al setembre, dues persones que fins ara treballaven a serveis centrals a Glòries es destinaran a reforçar el territori. I és que a la tardor, dos districtes més, a banda del cinquè, treballaran ja d'aquesta nova manera. I a poc s'anirà ampliant aquesta xarxa fins a aconseguir que a principis de 2014 siguin 6 persones, 5 treballadors socials i un administratiu, les encarregades d'estendre l'experiència pilot al conjunt de la ciutat. Es tracta de reforçar el territori, arribar als 7 centres d'atenció a la ciutadania més el de Glòries. D'altra banda, el govern català ha obert la convocatòria del projecte Acredita't. L'objectiu és que treballadors amb experiència laboral rebin un certificat que l'acrediti. A Terrassa, l'Ajuntament col·laborarà en aquesta iniciativa a través del Servei d'Ocupació. Les persones que tenen experiència laboral en un determinat ofici, especialitat professional o sector, poden aconseguir un document oficial que certifiqui aquesta experiència. Des d'aquest dimecres i fins al vinent, poden fer la sol·licitud via telemàtica segons el model disponible a l'Oficina Virtual de Tràmits de la Generalitat. L'Ajuntament, a través del Servei d'Ocupació, col·labora amb el govern català en la convocatòria del procediment anomenat Acredita't. Es tracta d'avaluar i acreditar les competències professionals adquirides mitjançant l'experiència laboral o vies no convencionals de formació que permet a les persones que hi participen aconseguir una certificació que els pot servir per arribar a obtenir un certificat de professionalitat, un títol de formació professional o totes dues coses segons el cas. L'objectiu d'aquesta iniciativa és millorar l'ocupabilitat de les persones mitjançant el reconeixement oficial de l'experiència professional, augmentant així les oportunitats d'incorporació al mercat de treball. En aquesta convocatòria s'han obert àmbits com el de la dependència, el ioga o l'instrucció de gossos d'assistència, entre d'altres. Els expliquem ara que prop de 16 milions de turistes visitaran Catalunya aquest any. Així ho apunta un informe elaborat per la Universitat Autònoma. I és que la inestabilitat a països com ara Egipte o Turquia farà incrementar el nombre de visitants a casa nostra. Catalunya espera arribar als 16 milions de turistes estrangers durant aquest any. D'aquests, el 60% ho fa ara durant l'època d'estiu. Si més no, aquesta és la previsió que fa l'índex UAP d'activitat turística 2013. El seu informe anual de conjuntura marcava inicialment una previsió un pèl inferior de visitants a Catalunya, però el nou esclat de violència a Egipte i el moviment d'indignats a Turquia fan que ara s'incrementi d'un 1%, és a dir, es passa dels 15,7 milions d'estrangers als 16 milions. És una xifra que es pot considerar com a rècord des de 2007. Es manté el perfil dels mercats considerats tradicionals, és a dir, a Catalunya ens visiten majoritàriament francesos i anglesos. Estats Units i Rússia registren increments anuals molt importants. Continua en efervescència el turisme rus, molt ben valorat i agraït pel sector. La ciutat de Barcelona i les platges de la Costa Brava i Costa Daurada són els llocs triats pels turistes estrangers. Tanmateix, el futur passa pel repte de diversificar l'oferta a d'altres punts de Catalunya. En termes d'eficiència, però també en tema d'equilibri territorial, seria bo que aprofitéssim aquests creixements per després difondre's a l'interior de Lleida, a les zones muntanyeres, a les zones de muntanya, a l'interior de la província de Barcelona, etc. Perquè això, a més, facilitarà, diguem-ne, la sostenibilitat del creixement turístic en aquestes destinacions. Les dades mostren que la gent que visita Catalunya cada vegada ve de més lluny, amb la previsió que es puguin afegir amb més força als mercats de la Índia o de la Xina. La despesa dels estrangers s'ha incrementat d'un 20% en total en els últims dos anys.
Tot i que està previst que baixin en italians, francesos o belgues, aquesta reducció de la despesa quedarà compensada en l'augment dels mercats no tradicionals. Obrim ara la informació esportiva i els expliquem que el Club Natació Terrassa ha sumat un nou patrocinador. Es tracta de l'empresa Juan Sunyer. La companyia, dedicada al tractament d'aigua de piscina, patrocinarà l'entitat agarenca els propers 4 anys. El Club Natació Terrassa i l'empresa especialitzada en el tractament d'aigua de piscina Joan Sunyer han arribat a un acord aquest dimecres, pel qual aquest últim es converteix en nou patrocinador del Club Agarenc els propers 4 anys. Ja feia temps que el Natació i aquesta empresa, amb seu al Papiol i tot un referent en el manteniment de piscines en diferents instal·lacions esportives de Catalunya, col·laboraven. Ara s'ha volgut enfortir encara més aquest lligam. Estem entusiasmats en seguir amb aquesta línia, en trobar empreses fortes i valentes com Joan Sunyer per ajudar a l'esport d'aquest club i a l'esport d'aquesta ciutat. Un plaer firmar aquests acords de col·laboració amb un club amb el qual ja fa tants anys que col·laborem. Vull dir, això vol dir que hi ha una mútua confiança per poder seguir endavant, per poder seguir caminant. Joan Sunyer farà la seva aportació amb el subministrament i la instal·lació de tecnologia ultraviolada a la piscina de 25 metres coberta, així com l'aplicació de descomptes en productes químics. En contraprestació a la seva aportació, l'empresa estarà present en les publicacions generals de natació, en la pàgina web i en el plafó principal que s'instal·larà al vestíbul del club amb totes les empreses col·laboradores. Així mateix, l'empresa disposarà d'un espai publicitari, d'entrades al club i d'invitacions a l'àrea termal per tal que pugui gaudir de les instal·lacions. No deixem l'aigua i els expliquem ara que el proper mes d'agost es disputarà el Campionat del Món de Waterpolo Júnior. Per aquesta competició s'han preseleccionat un total de 16 esportistes. Entre ells s'hi figura el jugador del Club Natació Terrassa, Xavi Serra. L'agarenc participarà en una concentració preparatòria per al Mundial, un estatge que es celebrarà a les instal·lacions del CARC de Sant Cugat entre el 29 de juliol i el 10 d'agost. D'aquesta preselecció destaca que fins a 11 clubs estan representats. El Reial Canoe és el conjunt que aporta més jugadors a la concentració amb un total de 5 esportistes. Aquests dies Terrassa acull el festival Som Estiu, un seguit d'activitats per gaudir de la ciutat durant els mesos de vacances. Aquest dimecres s'han començat les propostes adreçades als més petits. Continuen les activitats del cicle Som Estiu, una iniciativa de l'Ajuntament plena d'activitats i concerts. Aquest dimecres han començat les adreçades als més petits. La plaça de Can Palet ha acollit l'espectacle L'increïble història del nen menja llibres i altres contes, a càrrec de la companyia Fes-t'ho com vulguis. Els actors han explicat el conte de l'Enric, un nen distret que s'estima molt els llibres, però no per llegir-los, sinó per menjar-se'ls. Però un dia la cosa es complicarà i haurà de descobrir una altra manera de gaudir dels llibres. En aquesta activitat hi ha col·laborat el Club de la Gent Gran de Can Palet i l'Associació de Dones de Can Palet. Les activitats infantils continuen aquest dijous a la plaça del segle XX. Amb el muntatge musical hi havia una vegada una cançó de la companyia Ja hi som tots. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà, a la mateixa hora. Recordin, això sí, que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. A més, també ens poden seguir a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.